Nosaltres, amb l'Esbart, sempre quan s'acaben les festes d'altura tenim l'actuació a la Cloenda, a la plaça Major, abans que ballin els gegants i es facin els focs. I no podem anar mai a la manifestació que es fa el dia 11. I vam dir, de seguida que puguem, intentarem participar en algun d'aquests actes. I aquest any ha coincidit que les festes s'acaben abans, per tant tenim el dia lliure. I de seguida que vam veure que s'organitzava això de la cadena humana, vam dir, escolta, hi hem de participar. I bueno, s'ha anat animant gent i al final hem arribat a ser 100 persones. Com a entitat, l'Esbart Olot ja demostra una mica que els integrants som gent amb una mica d'inquietud i d'estima cap a la cultura catalana, no? I la major part de nosaltres doncs, desitgem tenir un estat propi i creiem que és molt important poder sortir a qualsevol d'aquests actes i reivindicar-nos una mica. Com que ja seguim les notícies pel Facebook, pel Twitter i per on te faci falta, de seguida que va sortir la notícia de que es faria la cadena humana, ho vam comentar entre nosaltres i molta gent de seguida ja va dir que hi estava molt interessada, que què s'havia de fer, no sé què. Ens vam posar en contacte amb l'ANC i ens van dir que de seguida que decidissin com ho farien, doncs que ens avisarien. Quan vam veure que la inscripció era en grups reduïts, llavors ja ens van portar a parlar amb la sectorial d'aquí de la Garrotxa i bé, hem estat en contacte amb ells i ha estat tot molt fàcil, només hem hagut de donar les dades, tenir una mica de paciència a l'hora de recollir els diners i tot plegat i ja està, ara ja ho hem entregat tot. Com a entitats, jo crec que tenim una doble obligació. La primera és la de suportar aquestes iniciatives socials una mica per poder ajudar que tinguin encara més pes, no? I per altra banda, donat que és una activitat que durarà moltes hores, perquè hauran de marxar aviat i estar allà una bona estona, doncs sobretot intentar ajudar a entretenir i tot plegat, especialment nosaltres, per exemple, que portem els bastoners, també vindrem els marrinxos, tinc entès que hi ha colles geganteres que també porten el seu gegant, i bé, doncs entre tots hem de mirar una mica doncs, que la diada sigui el més animada possible i que la recordem sempre. Les inscripcions per la cadena urbana van començar la setmana passada aquí a Òmnium Cultural i durant tota aquesta setmana encara hi serem, amb un horari de 6 a 8 de la tarda. De moment la resposta dels olotins és molt positiva. Ens han vingut doncs, ja uns quants grups que formen part d'entitats o també grups d'amics, famílies, doncs, que venen a apuntar això 10, 15, 20 persones. Heu vist ara mateix l'Esbart d'Olot, que portaven 90 i pico de persones. Per tant, de moment la resposta és molt positiva. També, a part d'inscriure gent per poder anar amb els busos, amb els autobusos, també estem inscrivint gent que vulgui anar-hi amb el seu vehicle particular, que també ens sembla una bona opció, tot i que no la recomanem perquè pot haver-hi un problema doncs, de saturació de les carreteres. I per tant, el que estem dient a la gent és que vinguin amb l'autobús, que bueno, també serà més, molt més agradable i molt més fàcil, diguem, tot plegat. L'Assemblea d'Olot té reservats 3 trams, que són al nord de la població de Pont de Molins. La raó que siguin aquests trams és que és una zona sense població i, per tant, des de l'organització ens van dir que les comarques per on no passava la via catalana anéssim a omplir aquells trams en què hi havia poca població del territori per poder-los omplir. I, per tant, nosaltres disposem de 3 trams al nord de Pont de Molins. Per tant, són 1,5 km, que vol dir aproximadament 1.500 persones. En cas de que hi hagués més resposta per part dels olotins i els garrotxins, doncs tots aquests trams es poden ampliar. Ja, només faltaria. Actualment portem uns 5 autocars, que vol dir de 54 places cada autocar, doncs això, són unes 250-300 persones. També ja tenim doncs, un centenar, gairebé 200 persones que van pel seu compte amb el seu vehicle. I a part d'això tenim tots els pobles. Tenim també pobles que estan fent la seva recollida de la gent que vol anar-hi i també estan organitzant els seus autocars. Per exemple, sabem que a hores d'ara a Santa Pau hi ha un autocar i mig, Sant Feliu de Pallerols també, Besalú també fa autocar, Sant Jaume de Llerc i Argelaguer també estan fent autocar i per tant calculem poder arribar als 25 autocars que ens proposaven per la Garrotxa. Per tant, els 3 trams en principi haurien d'estar més que assegurats i bueno, per anar bé els hauríem de sobrepassar i haver de buscar altres trams també per acabar-los d'omplir.